conec Biswim arrel de... quan jo estava a Goodman és allà un centre on fem la rehabilitació just després d'estar a Vallhebron. I allà ha hagut una terapeuta ocupacional que estava per allà, que nedava fa molt de temps. Em va comentar que l'aigua era una bona eina per seguir amb la rehabilitació, per millorar en molts més aspectes. I arrel d'això em poso en contacte amb la Maria i vaig començar, passats uns mesos de l'accident, a començar a venir a la piscina, a començar a fer activitat i fins ara que tinc la natació com part del meu dia a dia. Biswim, a part de fer-me millorar físicament, al final estem sentats a una cadira, una postura que no és natural. Quan surts de l'aigua, surts de la cadira, surts d'on estàs la major part del dia, esquena recta, al final fas molt d'exercici, són braços, treballes el tronc. És una manera de potenciar tot el cos que normalment sentats a la cadira inhibim gran part, a part de la millora que té en quant a circulació, pels ossos i una sèrie de coses que són bàsiques després del coixí. És això, no només la part física, sinó la part més mental, més psicològica, de tornar a fer una activitat, el que deia, sortir de la cadira, sortir del lloc on estem més gran part del dia. També aquí coneixes a l'equip a companys, amb lesions semblants o amb altres coses que al final uneix molt, i també comparteixes moltes coses amb gent, diguem, del mateix sector que et permet també superar-te tu mateix, tirar endavant i fer coses que un no es pensa que pot fer després de l'accident. Totalment, vaig començar fent cosetes individuals amb la Maria, en el meu cas, em va ensenyar començar com flotar, que ja no era nedar, sinó aconseguir flotar, aconseguir que el cos estigués recte. Després, progressivament, vam començar a nedar, primer d'esquenes, amb un flotador, sempre amb la seva ajuda. I després vaig sortir a la piscina gran, començar a tantejar una mica amb l'equip. En el meu cas jo he fet alguna coseta de competició, però jo potser m'emporto més al terreny més d'activitat física diària. Ara, a dia d'avui, nedo cada dia, vinc sol, sense ajuda de ningú, que al principi necessitava, i és una mica aquesta evolució que també m'ha permès evolucionar quant a la meva lesió. La meva lesió ha canviat molt gràcies a la piscina, m'ha permès fer millores que sense l'aigua no hagués fet. Entitats com aquesta, la veritat és que fan molt, com deia, quan surts d'una lesió així o quan tens algun tipus ja sigui discapacitat o qualsevol cosa que comporti un canvi físic o psicològic radical, el tenir una activitat que t'ocupi, el tenir uns companys i sobretot tot això si ho juntes amb el fet que estàs fent exercici físic, que estàs a l'aigua, en un medi on pots potenciar molt més la mínima força que tinguis, el que no pugui caminar, si entra a l'aigua podrà caminar, el que aixequi 1 quilo, quan entri l'aigua n'aixecarà 2, vull dir, et permet no tenir aquesta gravetat, aquest pes, i al final fan tota aquesta labor, el post-rehabilitació, i al final és una cosa que pots començar fent-ho com a activitat espontània, aportar-ho a activitats diàries i jo crec que són necessàries entitats com aquesta per portar una continuïtat, ja sigui després d'una lesió o qualsevol afectació i aconseguir un manteniment i que el cos al final està fet per moure's, per fer exercici i per fer activitats. Mira, Biswim es crea el 2015, però en realitat tenim l'origen al 2008, que apareix un esportista amb discapacitat que vol preparar unes Paralimpiades i ens posa el repte a sobre la taula. A partir del 2008 comencem a descobrir un món que per nosaltres no era conegut, perquè nosaltres veníem de l'esport del rendiment i coneixem un món de persones que tenen necessitat de fer esport i no troben professionals que estiguin a la seva alçada. I aquí és el que anem treballant i el 2015 constituïm Biswim amb l'objectiu de crear una entitat de referència en el món de la natació esportiva, però treballant des de la vessant social i lúdica que repercuteix en un benestar per les persones i la seva salut, a la part esportiva d'alt rendiment i competitiva que sempre havíem portat. Nosaltres ens orientem
en la nostra especialitat, que és les persones amb diversitat funcional, amb discapacitat. Aquest és el nostre objectiu. Ara bé, dintre d'això també hem descobert la gran diversitat i varietat que hi ha i per tant el que hem fet és orientar-nos a tots ells, al final sense cap tipus de discriminació, perquè no tenia cap sentit començar a segmentar entre ells. Al final el que fem és adaptar-nos totalment a la necessitat de cadascú, el seu objectiu i la seva situació vital d'aquell moment. Per tant, ens trobem a gent que acaba de tenir una lesió traumàtica o que ens ha conegut després de molts anys de buscar algú que li faci una activitat molt específica perquè no troba un lloc on li facin. Diversitat absoluta d'edats, des de nens petits fins i tot nens infants de mesos a gent gran que tampoc troba un lloc on es faci una activitat adaptada a la seva situació. I dintre de tota aquesta franja tan àmplia, evidentment, hi ha gent que necessita més reptes i continuar evolucionant, i aquí és on la part esportiva ofereix moltes possibilitats per anar incrementant els reptes, arribant, si és el cas, a la part competitiva, que la tenim supertreballada de tota la vida que ens hem dedicat a això. Doncs realment sí que tenim un mètode que és molt personal i molt propi, però en el fons tot el coneixement que tenim ve de l'esport del rendiment. És a dir, nosaltres tenim uns coneixements tècnics, sempre diem que no som ni metges ni fisios, perquè el nostre coneixement és tècnic esportiu. Llavors el que fem és analitzar molt bé i entendre molt bé la situació amb aquests coneixements que tenim per trobar les adaptacions que cadascú necessita per tal que es trobi fent una activitat amb la màxima seguretat i amb el màxim benefici per ell. Per tant, no hi ha dues persones iguals i a cadascú se li ha de fer una modificació i una adaptació molt particular. Per tant, sigui amb cadira, sigui amb una hemiplegia o sigui perquè li falta potser alguna extremitat, no hi ha cap tipus de patró exacte, però és veritat que comencem des d'un inici a fer l'ensenyament agafant aquells conceptes d'estabilitat i de seguretat que mica en mica ens permeten anar posant aquests reptes que fan que evolucioni en la seva activitat.